Bones a tothom. Avui dedicarem la videoclasse a la segona revolució industrial. De fet, és un dels pocs temes que em queden pendents per enllestir tot el temari d'edat contemporània. I això sí, és un tema molt important. D'aquesta videoclasse farem dues parts. Una, bàsicament, explicar què va ser la segona revolució industrial i després explicar les característiques d'aquesta. Llavors, què va ser la segona revolució industrial? Com diu aquí, és un període de nous descobriments tecnològics. S'accelera el desenvolupament tecnològic amb una sèrie de nous invents i nous descobriments científics. I això provoca noves transformacions molt importants a nivell d'economia i de societat. Llavors, la segona revolució industrial es produeix bàsicament a la segona meitat del segle XIX. Alguns diuen que comença el 1850, altres diuen que comença sobre el 1870. De fet, jo soc partidari més aviat de dir que va començar sobre el 1870 i acaba a l'inici de la Primera Guerra Mundial, que és el 1914. A veure, precisions. La revolució industrial comença a la segona meitat del segle XVIII. Llavors, vosaltres sabeu que la revolució industrial es produeixen també descobriments tecnològics com són la màquina de vapor i molts canvis. Llavors, 100 anys més tard, ja a partir del 1850 o del 1870, se produeix una segona fase de la revolució industrial en la que apareixen nous invents, nous descobriments i noves transformacions. Per tant, hi ha, per un lloc, la revolució industrial i llavors aquesta segona embranzida que hi ha, que fa que es produeixin de nou nous invents, nous canvis, que es diu segona revolució industrial. Continuem. La segona revolució industrial es produeix bàsicament als mateixos països que s'estaven industrialitzant abans, que són països d'Europa, sobretot del nord d'Europa, estem parlant de Gran Bretanya, de França, de Bèlgica i ara especialment Alemanya, perquè Alemanya ja s'ha unificat i és un país que s'industrialitza molt, i després a dos països que no són europeus. Per primera vegada, la capacitat d'invenció i de descobriments, d'innovació, ja no correspon per exclusiva a Europa, sinó que també està, per un lloc, als Estats Units, que s'estan industrialitzant molt ràpidament, i a l'Àsia, al Japó. Llavors, els dos grans factors que van produir aquests canvis importants a nivell tecnològic, social i econòmic són dues noves fonts d'energia que apareixen a la segona revolució industrial. Són els factors claus que van provocar aquests canvis. Són dues noves fonts d'energia que són l'electricitat i el petroli. Recordeu que a l'inici, a la revolució industrial, la font d'energia bàsica era el carbó, perquè feia funcionar les màquines de vapor. I durant aquesta fase de la revolució industrial, bàsicament totes les màquines funcionaven a vapor. Doncs molt bé, a la segona meitat del segle XIX apareixen, per un lloc, l'electricitat, l'aplicació de l'electricitat, i per altre es descobreix el motor de combustió que funciona amb líquids inflamables, especialment amb derivats del petroli. Aquests descobriments fan canviar el funcionament tecnològic fins a extrems de que provoquen grans canvis. És a dir, de fet, aquestes dues fonts d'energia, l'electricitat i el petroli, continuen sent les dues fonts d'energia més importants de les societats actuals. Estem parlant de més de 150 anys després, electricitat i petroli continuen sent les fonts d'energia bàsiques que tenim avui en dia. Doncs bé, és amb la segona revolució industrial quan es consoliden aquestes dues fonts d'energia i acabaran substituint al carbó i a la màquina de vapor. Llavors, característiques, el que explicarem ara, són unes quantes. La primera que hem parlar dels elements claus d'aquesta segona revolució industrial, que són l'electricitat i el petroli, parlar de l'aplicació d'aquests mitjans, d'aquestes fonts d'energia, sobretot del petroli, als nous mitjans de transport, els aparells elèctrics que apareixeran, com la industrialització es diversificarà moltíssim i això afectarà els productes, els sistemes de producció, el taylorisme i el fordisme, parlarem del capitalisme monopolístic i financer i de transformació social, sigui a nivell laboral i de societat de consum, com a nivell de creixement demogràfic i migracions europees. Això més o menys serà el que explicarem a partir d'ara. Comencem per l'electricitat. A veure, probablement
l'electricitat sigui un dels descobriments més importants de la història de la humanitat. Però l'important no és l'electricitat en si, sinó la seva aplicació pràctica. L'electricitat ja es coneixia des de l'antiguitat. Hi havia ja alguns experimentadors grecs que ja havien descobert l'electricitat. El problema que hi ha és que era una mena d'entreteniment, no tenia cap aplicació pràctica. Per què? Perquè l'electricitat tingui una aplicació pràctica es necessitaven, a més, una sèrie de descobriments per poder-la produir i canalitzar. Un dels primers descobriments va ser la pila. La pila la va descobrir Volta. La pila el que fa és, a través de substàncies químiques, produir electricitat. Avui en dia la pila seria també el que diem bateries. A través d'elements químics, de substàncies químiques, produeixen electricitat. Però si ja tenim una forma de produir electricitat, però aquesta forma de produir no ens permet produir molta electricitat. Llavors, quan apareixen la dinamo, inventada per Gram, i l'alternador. I aquests dos descobriments permeten que amb el moviment, amb unes forces mecàniques, transformar el moviment en electricitat. Això es fa, repeteixo, a través de dinamo, a través de turbines i a través d'alternadors. Produeix aquesta mena de màgia, que jo no soc físic i no puc explicar-lo, de com fas moure una cosa contínuament i d'aquest moviment ràpid i enèrgic surt l'electricitat. Això és una explicació física que ara no podem. Però serà necessari una sèrie de descobriments al llarg del segle XIX, la pila, la dinamo, l'alternador, el transformador i molts més, perquè al final l'electricitat acaba tenint una aplicació pràctica. Doncs això, tota una sèrie de descobriments per fer a la segona meitat del segle XIX que l'electricitat tingui aplicació pràctica. Llavors, l'electricitat produeix uns canvis impressionants en la societat. Gràcies a l'electricitat apareixen especialment els aparells domèstics, els aparells elèctrics, i noves formes de telecomunicació. Apareixerà el telèfon, apareixerà el telègraf, apareixerà el fonògraf, el cinematògraf, tots aquests aparells que nosaltres coneixem avui en dia, no podrien existir si no s'hagués descobert prèviament la forma d'aplicar l'electricitat. Aquí tenim la importància d'una de les dues fonts d'energies que hem dit, l'electricitat. Us he ficat aquí una sèrie d'imatges per entendre una miqueteta aquest procés mecànic que hem dit de produir electricitat. De fet, les primeres formes de produir electricitat van ser a través de centrals hidroelèctriques, perquè les centrals hidroelèctriques el que fan, com es veu a la imatge d'aquí, és l'aigua, amb caigudes d'aigua que fan de grans corrents i de gran energia i de força, fan moure el que tenim aquí. Això són turbines. Aquestes turbines, aquestes pales, se mouen ràpidament. I al moure's ràpidament, a la turbina o general, com es digui, i ja repeteixo, a través d'un procediment que jo no puc explicar, que crec que es diu d'inducció, si no em recordo malament, el moviment aquest ràpid que has produït el transformes en electricitat. I una vegada transformes l'electricitat, l'has de conduir a través de fils conductors, generalment que són de coure. I un altre descobriment important, a més, és el transformador. El transformador el que fa és canviar la tensió de l'electricitat, no la potència, sinó és un artilugi que fa canviar la tensió de l'electricitat, perquè així quan la vas transportant hi ha moments que necessites que la tensió sigui alta, altres moments que sigui baixa. No puc explicar gaire més perquè no ho sé tot això, però el procés és aquest, és a dir, hem de fer un gran moviment per d'aquest moviment obtenir electricitat i després transportar-la a través de cables a les persones o als llocs que siguin necessaris. Primer es produïa electricitat a través de centrals hidroelèctriques, que avui en dia encara es continueix produint. Després se començarà a produir en centrals tèrmiques i a partir del segle XX, a la segona meitat, a través de centrals nuclears i després a través del que es diuen renovables. Molt bé. Aquest és un petit exemple de com es produeix electricitat. Però perquè vosaltres entengueu millor com a través del moviment es pot produir electricitat, us he ficat dos exemples quotidians. El primer que tenim aquí a l'esquerra és la dinamo típica de les bicicletes antigues. Avui en dia em sembla que no hi ha moltes bicicletes que tinguin dinamo, però no ho tinc molt clar, això. Per tant, avui en dia, de fet, hi ha bicicletes que ja porten incorporades llums, que van amb bateries i les bateries se carreguen i se recarreguen. Però abans les bicicletes el que tenien per il·luminar els fars
de la bicicleta tenien aquest artluix d'aquí que es diu una dinamo. La dinamo, aquestes rodetes que hi ha aquí, el que feien era connectar amb la roda, tocar, tenir contacte amb la roda. Llavors, quan la roda es movia, amb el moviment de la roda es movien aquestes rodetes i això feia que sortigués llum del far. És a dir, la dinamo aquí és l'artilugi com la turbina que aprofita el moviment i el transforma en electricitat. I l'electricitat es transforma en llum aquí al far. Llavors, aquestes bicicletes tenien la característica de que si tu movies la bicicleta, movies la dinamo i tenies llum. Però tant cop te paraves, ja deixaves de tenir llum, perquè no es movia la dinamo, perquè la dinamo es movia amb el moviment de la roda. Avui en dia, clar, molta gent el que vol és continuar tenint llum quan està la bicicleta parada, llavors se compren fars ja que s'acoplen a les bicicletes i funcionen amb bateria. Molt bé, un altre exemple de com el moviment és necessari per tenir electricitat és quan els cotxes se queden sense bateria. Quan un cotxe, a veure, els cotxes funcionen, sabeu vosaltres, amb motor de combustió o dièsel. Ara comencen a haver cotxes elèctrics, però funcionen amb gasolina o amb dièsel. Llavors, el dièsel i la gasolina és el que fa moure el motor i el que fa moure les rodes. Però per engegar el motor necessitem electricitat. I aquesta electricitat ve proporcionada per la bateria que tenen els cotxes. Llavors, pot passar que la bateria es quedi seca, sense electricitat. Si el cotxe es queda amb la bateria sense electricitat, la bateria descarregada, que podríem dir, llavors no es pot engegar el motor, perquè necessitem, amb el gir de la clau, produir electricitat per engegar el motor. Llavors, quan passa això, avui en dia hi ha dues possibilitats. Una és aquest sistema de pinces, que si l'heu vist alguna vegada, que consisteix en portar electricitat de la bateria d'un cotxe a l'altre. I llavors hi ha el sistema clàssic, aquest, que encara se'n veu gent fent això. Cada vegada menys, és una llàstima. Bueno, una llàstima no pel que li ha passat això, però per mantenir coses tradicionals, que és la despenteja del cotxe. Per despentejar, no, això és d'aquí, empenya el cotxe. Llavors aquí tenim alguns empenyant el cotxe. Què fan? El cotxe s'ha quedat sense bateria, l'empenya, llavors, en el moment en què tu aconsegueixes que el cotxe es mogui, una persona es fica al volant i engega el motor. I com que s'estan movent les rodes, se produeix una guspira, una xispa suficient per connectar electricitat, obtenir electricitat i engegar el cotxe. És una altra forma d'explicar com el moviment mecànic acaba produint electricitat i necessitem produir un moviment mecànic per tenir electricitat. Seguim. L'altra font important hem dit que és el petroli. El petroli avui en dia amb l'electricitat són les dues grans fonts d'energia que funcionen les nostres societats fins al punt que són addictes a aquestes fonts d'energia. Llavors, curiosament, el petroli passava el mateix que l'electricitat fins a la segona meitat del segle XIX. Aquí diu primera meitat del segle XX, és erroni, és primera meitat del segle XIX. El petroli bàsicament servia per enllumenar, per fer... Era una mena s'extreia el querosè, és a dir, el petroli se transformava en querosè i el querosè servia per les llànties, per les làmpades, i per il·luminar els carrers i per il·luminar les cases i com a lubricant. Recordeu que el petroli se transforma a través d'una operació que es diu refinar, que és bàsicament, sobretot introduir aigua, es transforma en querosè, gasolina i dièsel. Llavors, en aquells temps, l'important era el querosè i el petroli només servia per il·luminar. Però ja començaven a haver refineries, ja començava a haver un cert interès en el petroli com a font d'energia. El gran descobriment que potenciarà el petroli serà el motor d'explosió. Es diu motor d'explosió, però també es diu motor de combustió, es poden dir de les dues maneres. I això va descobrir un tal Otto, que si no recordo malament és alemany. Llavors aquest motor que teniu aquí funcionava amb líquids inflamables. Líquids inflamables més coneguts són els derivats del petroli, sobretot la benzina. I són motors que funcionen amb explosions i xispes fetes precisament perquè dintre hi ha un líquid inflamable que es va encendre. Llavors, arrel de que aquests aparells funcionen amb petroli, el petroli passarà a ser una font d'energia molt important. Especialment és necessari un segon pas. Aquí apareix un tal Karl Benz, que és un alemany, que va decidir utilitzar aquest motor que havia inventat l'Otto i ficar-lo en un cotxe. Els cotxes funcionaven, abans d'això, amb cavalls. Llavors,
El que va fer el Calvet va ser treure el cavall i ficar aquest motor. Llavors se ficarà el volant, se ficarà el fre. Bueno, el volant, se ficarà el fre, ja existia als cotxes d'abans. Per aquest mateix motiu, la paraula cotxe, que ja en Amèrica és carro, la continuem utilitzant, tot i que els cotxes funcionaven amb cavalls. Perquè el cotxe que va inventar el Calvet no és res més que treure un cavall i ficar aquest motor. I llavors, el que sí que és clar és que a partir de llavors se dirà automòbil, perquè funciona per tracció pròpia, perquè els altres funcionaven per tracció animal. Per tant, els carros que anaven amb cavall es poden dir cotxes i es deien cotxes, i ara els que funcionen amb tracció mecànica de motor també es diuen cotxes, però es diuen automòbils, que els altres no es deien automòbils perquè no tenen tracció pròpia. Automòbil. Llavors, de fet, l'automòbil ja s'havia inventat abans. El que va fer aquest és inventar l'automòbil amb motor de gasolina. Llavors, aquest invent de l'automòbil, que és ficar el motor de combustió a un cotxe, després se farà en altres mitjans de transport. També es ficarà, serà l'avió, funcionarà amb això, els vaixells i el tren. I llavors desapareixerà a poc i paulatinament el motor de la màquina de vapor, perquè els trens funcionaven amb vapor, els vaixells funcionaven amb vapor, a poc se substituirà el vapor per els motors de combustió. Llavors, això ens porta a parlar d'un dels grans canvis que va haver dels descobriments tecnològics que va ser una revolució industrial que van ser en el nivell del transport. Són descobriments molt més importants i molt més exponencials que els de la revolució industrial als inicis. Perquè, sobretot, l'aplicació del petroli, de la gasolina i del motor de combustió i també de l'electricitat, primer va fer aparèixer nous mitjans de transport que no existien. Apareix el tramvia, apareix el metro, apareix l'automòbil, com hem explicat abans, i apareix l'avió. A més, en aquests temps ja se comença a inventar, apareix la bicicleta. Probablement la bicicleta també és un artilugi que es va anar inventant amb el pas del temps, es va inventar una vegada. Successius inventors van anar afegint coses, però probablement un moment molt important de la invenció de la bicicleta és quan s'hi apliquen el sistema de pedals. I això ho va fer un escocès, Macmillan, el 1839. A partir de llavors es anirà desenvolupant la bicicleta. Hi haurà un temps que, sobretot les bicicletes, a finals del segle XIX, les bicicletes que es vendran més i que s'utilitzaran més són aquells que tenen una roda enorme i l'altra roda molt petita. No sé si es diuen monocicles o... Molt bé. Llavors, tornem una altra vegada, com que estem parlant dels mitjans de transport, a fer referència al que hem dit abans. Un dels grans descobriments és el cotxe, l'automòbil, millor dit, perquè el cotxe ja amb cavalls ja es deia cotxe. L'automòbil. I l'automòbil amb motor de gasolina, que va ser el Benz. S'ha de dir que ja quasi un segle abans ja s'havia descobert l'automòbil a vapor, és a dir, ficar una màquina de vapor que anava amb carbó amb un cotxe. És a dir, llavors el cotxe a vapor necessitava algú contínuament estava ficant carbó al vapor per fer-lo funcionar, a més del conductor. Per tant, és a dir, el primer vehicle autopropulsat funcionava a vapor. I, de fet, el cotxe elèctric es va descobrir abans que el cotxe amb motor de gasolina. Perquè fixeu vosaltres que és molt confós tot aquest tema de descobriments de cotxes i tal. Hi ha el que va descobrir el cotxe a vapor, el que va descobrir el cotxe elèctric, el que va descobrir el cotxe amb motor de gasolina, que va ser el Calvet, i després el que va descobrir el cotxe amb motor dièsel. I després el primer que va fabricar cotxes. El primer que va fer cotxes utilitaris. Peugeot, Ford. Per tant, el tema del cotxe és un tema que va a poc i va avançant al futur. L'avió. Després del cotxe apareix l'avió. L'avió ja al segle XX, 1903. Dos germans, els germans Wright, que un es deia Orville i l'altre Wilbur. Són els primers que fan volar un aparell amb un motor. És a dir, recordeu que ja al segle XIX ja se volava, però sense motor, amb globus. Els germans Montgolfier, que van inventar globus. I ja hi havia també planejadors. Però per primera vegada es vola amb motor. I això ho van fer uns americans, germans Wright, el primer vol conegut, és amb una zona que es diu Kitty Hawk, que està a Carolina del Nord. El que va volar és l'Orville, dels dos germans, és el que va volar.
Llavors, el ferrocarril. A veure, el ferrocarril no es va inventar a la segona revolució industrial. Recordeu que el ferrocarril ja s'havia inventat als inicis de la revolució industrial. Stephenson descobreix la locomotora. Però és durant la segona meitat del segle XIX que es comença a estendre, se fan moltes línies de fèrries, molts rails pel nord d'Europa i per als Estats Units. Vale? Se construeixen moltes línies ferroviàries i el ferrocarril passa a ser el transport terrestre més utilitzat. Perquè, evidentment, el cotxe tot just s'acaba d'inventar, per tant, ni camions, ni furgonetes, ni res. Vale? El gran mitjà de transport terrestre que hi havia en aquell temps, tant de viatgers com de mercaderies, era el tren. I, de fet, es va estendre més el ferrocarril als Estats Units i més ràpidament que en Europa. Si no recordo malament, al 1869 els Estats Units ja van aconseguir unir la costa est amb la costa del Pacífic mitjançant una línia fèrrea. Per tant, el que deia una línia transoceànica o transcontinental. També es va estendre als Estats Units, repeteixo, Gran Bretanya, Bèlgica també tenia molta... Bèlgica es va industrialitzar molt, França després, pues això, tenim el tema aquest del ferrocarril, que ja s'havia descobert abans, però que s'extén moltíssim el seu ús. Els vaixells. Evidentment, els vaixells existeixen ja des de temps immemorials, però a la segona revolució industrial hi ha dos canvis. El primer és que ja no es fan de fusta, i altres materials es fan de ferro i d'acer. Això millora molt la seva fiabilitat. I, a més, funcionen amb vapor, amb calderes de vapor. El vapor ja s'havia incorporat abans, però ara ja es fan unes calderes molt bones que donen molta fiabilitat també als vaixells i es permeten fer grans desplaçaments transatlàntics amb calderes de vapor. Amb el temps, recordo que avui en dia els vaixells ja no van amb vapor ni amb carbó, avui en dia van amb motors dièsel. Però bé, en aquells temps, finals del segle XIX, començaments del segle XX, la majoria dels grans vaixells funcionaven amb calderes de vapor i necessitaven gent introduint contínuament carbó perquè funcionessin. Aquí tenim les grans aportacions en el tema dels mitjans de transport. Es descobreix l'avió, es descobreix el cotxe que funciona amb motor de gasolina, s'extén el ferrocarril, els vaixells es construeixen amb ferro i se li apliquen calderes de vapor. També se descobreix la bicicleta, el tramvia, el metro. Per tant, grans descobriments en poc temps. De fet, la segona meitat del segle XIX és una època amb moltíssimes innovacions i descobriments i transformacions. Probablement de les que ha tingut més transformacions de la història de la humanitat, si incloem els anys 90 del segle XX i el que ens està venint ara i la primera revolució industrial i la revolució industrial a l'inici. Una altra precisió que hem de fer en el tema del transport es construeixen dos grans canals, que són el canal de Suez a Egipte i el canal de Panamà a Panamà. Imatges, anem a explicar una miqueta això dels canals. A veure, aquí teniu un mapa d'Àfrica explicant el canal de Suez i un mapa de Llatinoamèrica explicant el canal de Panamà. El canal de Suez, aquí hi ha el que es diu la Mar Roja. Aquesta zona d'aquí és la Mar Roja entre la península aràbiga i Àfrica. I aquí hi ha la Mar Mediterrània. De la Mar Roja a la Mar Mediterrània no hi ha connexió marítima, sinó que hi ha un tros de terra que hi ha entre la península del Sinaí i Àfrica. Llavors, la idea va ser la següent. Per què no construïm un gran canal d'aigua que comunica la Mar Roja amb el Mediterrani? Aquesta mar d'aquí comunicarà amb el Mediterrani mitjançant un canal. Això sí, tot i que ens pugui semblar petit al mapa, és una gran extensió de milers de quilòmetres, la que s'ha de transformar en un canal. Llavors, en milers de quilòmetres no, potser m'he passat milers de quilòmetres, no crec que sigui. Però bé, llavors, per què es va fer el canal? Mireu vosaltres, si no s'hagués fet aquest canal, el canal de Suez, que està, repeteixo, a Egipte, les persones els vaixells, que recordeu que la principal mitjà de transport de mercaderies que hi ha al món és el vaixell, perquè té una gran capacitat de càrrega i el mar està a tot el planeta, els que venien de l'oceà Índic portant mercaderies i les portaven al mar Mediterrani o a l'Atlàntic, havien d'anar pel sud d'Àfrica, no hi havia altra via, perquè per aquí no podies passar perquè això de terra. Llavors, al construir-se el canal, se produeix un estalvi impressionant de temps i d'energia pels vaixells, perquè ara ja poden passar directament per aquest canal, pel canal de Suez, perquè ja passa aigua
sense tenir que fer tot el tomb. I el mateix passava a Amèrica. És a dir, que hi ha el que es diu l'Istme de Panamà, que és una zona de terra que enganxa Amèrica del Sud amb el resta d'Amèrica. Llavors, la idea va ser, per què no construïm aquí un altre canal? Perquè si no se construïa el canal de Panamà, els vaixells que venien de l'Atlàntic obligatòriament havien d'anar pel sud d'Amèrica, hi havia de fer un gran desplaçament, perquè pel nord hi ha, imagineu-vos que hi ha l'Àrtic, i fer milers de quilòmetres. Llavors, si fas un canal aquí, t'estalvies un munt de quilòmetres i pots passar directament de l'Atlàntic al Pacífic. Pues llavors es van construir, i són obres que van durar molts anys, dècades, i va morir molta gent i es van tenir que fer obres immenses, faraòniques, utilitzant explosius, etc., però al final es van acabar construint el canal de Suez a Egipte i el canal de Panamà. I avui en dia, evidentment, continuen funcionant i són molt importants. Una de les coses que va passar al canal de Panamà és que hi havia desnivell. És a dir, per fer el canal, de passar d'una altra banda a l'altra, havies de pujar per zones de relleu. Com vosaltres sabeu, l'aigua no puja, l'aigua funciona per gravetat i baixa, tendeix a baixar sempre. Llavors s'havia d'aconseguir fer que el canal i els vaixells pugessin, tinguessin que anar cap amunt i després tinguessin que baixar. I això es va fer en un sistema, una idea molt imaginativa, que és el sistema d'escluses. Aquí tenim. El sistema d'escluses són compartiments que es fan tancats, en el que entra el vaixell i una vegada entrat se li afegeix més aigua i puja el nivell de l'esclusa, fins que queda a l'altura de la següent esclusa. El vaixell passa a la següent esclusa i es torna a plenar d'aigua fins que entra a l'altra esclusa. És a dir, compartiments tancats, els quals se'ls afegeix aigua perquè el vaixell pugi de nivell i pugui entrar a la següent esclusa, i així va pujant fins que arriba, en aquest cas, parlant del canal de Panamà, el que es diu l'Aguatú, que és la zona més elevada, i després també per un sistema d'escluses baixes una altra vegada a la distància i tornes i salves el desnivell. Més coses sobre aquests dos canals. Aquí tenim una fotografia d'un espai del canal de Suez. Podem distingir que és el de Suez perquè hi ha una zona desèrtica al cantó, recordeu que el canal de Suez passa per zona desèrtica, que és Egipte. I aquí tenim un aconteixement que va passar l'estiu passat, del 2001, que va ser que un gran buc, un dels bucs més grans que hi ha, amb gran capacitat de milers i milers de contenidors que veieu aquí, perquè clar, com més grans siguin, més transportes, menys costa, l'Evergreen, que jo he sentit a vegades Evergreen i altres vegades Evergiven, es va quedar encallat enmig del canal de Suez. Llavors això va estar unes setmanes així i això va col·lapsar el tràfic marítim que hi havia al canal de Suez. Van tenir que estar setmanes i setmanes fent-se una llarga filera de vaixells esperant que se desatasqués aquest vaixell per tornar una altra vegada a la normalitat. No sé si us recordeu això. Això va passar l'estiu de l'any passat. Deixem el tema aquest dels canals. Us he ficat aquí un vaixell, el Titanic, un transatlàntic, que és conegut tant per una pel·lícula com perquè es va trobar les restes del vaixell sota l'aigua, del Titanic. Era un transatlàntic que es va construir a Anglaterra i que funcionava amb vapor, amb calderes de vapor. Si veieu la pel·lícula veureu que hi ha moments en què es mostra la zona de màquines, a baix, que està sota el vehicle. Llavors, aquest era un dels grans orgulls de la humanitat, un gran avenç, fer un vaixell amb gran capacitat de portar milers de passatgers per fer la ruta transoceànica d'Europa als Estats Units. El vaixell va sortir de Southampton, tenia que arribar als Estats Units, però, com vosaltres sabeu, si heu seguit la història, va xocar contra un iceberg i es va enfonsar, es va partir per la meitat, i en el naufragi no hi havia suficients salvavides i, si no recordo malament, haurien de morir unes 1.500 persones. El famós naufragi del Titanic, el 1912. Seguim. Clar, hem vist, tornem, els dos grans descobriments de la segona revolució industrial són l'electricitat i el petroli. Amb el petroli, què va passar? El petroli, sobretot, va ser per fer motors de combustió i moure mitjans de transport. I l'electricitat, per a què va servir? L'electricitat va servir, en primer lloc, perquè els motors de les fàbriques que funcionaven amb màquines de vapor acabessin funcionant amb electricitat. I avui en dia les fàbriques funcionen, l'energia de les fàbriques, de les màquines de les fàbriques, funciona amb electricitat. Bé, va permetre l'aparició
d'aparells de telecomunicacions que funcionen amb electricitat. El telègraf és el primer aparell elèctric que envia senyals a distància, missatges a distància. El va inventar Morse. També hi ha una sèrie d'inventors, però tradicionalment es considera que Samuel Morse és l'inventor del telègraf. El telègraf funcionava per senyals de punts i ratlles i s'enviava d'una estació a una altra mitjançant cables, com els cables telefònics, cables conductors. El Morse també va inventar un còdic de punts i ratlles per desxifrar els missatges, perquè, clar, els missatges no eren missatges parlats, sinó eren punts i ratlles, i cada vocal de l'alfabet i cada lletra de l'alfabet, perdó, tenia una assignació de punts i ratlles perquè la persona que rebia aquella cadena de punts i ratlles pogués desxifrar el missatge. El missatge se desxifrava mitjançant telegrames. Si no recordo malament, el famós SOS, que és el missatge de socor, són 3 punts o 3 ratlles. La S no sé si són 3 punts o 3 ratlles i la O no sé si són 3 punts o 3 ratlles. Doncs és el primer mitjà de comunicació, de telecomunicació elèctric, el telègraf. Evidentment, després apareixerà el telèfon, que millorarà el telègraf, perquè el telèfon ja et pots comunicar directament a distància mitjançant la veu i escoltant el que diu una persona sense necessitat de desxifrar punts i ratlles. El telèfon el va descobrir un italià que es diu Meucci, però aquest italià no tenia suficient capacitat econòmica per registrar l'invent, que es diu la patent. I va ser després, un altre espavilat, el Graham Bell, Sir Graham Bell, si no recordo malament, que era escocès, el que va patentar i tradicionalment es va considerar com l'inventor del telèfon quan el que es diu és que realment va ser i ho va inventar abans aquell italià. I després hi ha un altre italià que va inventar la ràdio, Marconi, tot i que als Estats Units es considerava que un altre, el Tesla, havia estat l'inventor de la ràdio. La ràdio, la diferència que tenia és que ja no necessites cable per enviar el missatge, sinó és mitjançant ones. Això després portarà a la televisió, etc. Molt bé, per tant, mireu vosaltres l'electricitat, el que va portar el telèfon, va portar la ràdio, però és que a més també va portar una nova forma d'enllumenament, la bombeta elèctrica, descoberta per Edison. La forma d'il·luminar sense electricitat ja hem vist que era per llanternes, per petroli, per querosè, per veles, apareix la bombeta elèctrica, un altre dels grans descobriments de la segona revolució industrial. I després, dins del món audiovisual, també hi haurà altres descobriments. La fotografia ja a començaments del segle XIX, de fet, la fotografia inicialment no necessitava electricitat. Nips va fer una de les primeres fotos aproximadament a 1824, francès. El fonògraf, que és l'artilugi que teniu aquí a la dreta, que és el primer artilugi, també elèctric, que és capaç de gravar so i reproduir so. És el primer artilugi que elèctric, que és capaç de registrar el so que fem i de reproduir-lo. I el seu descobridor també és l'Edison. Després del fonògraf es dirà gramòfon i després es dirà tocadiscos. I també es descobreix més tard ja el cinematògraf, la capacitat de veure imatges en moviment. La fotografia són imatges parades, el cinematògraf són una sèrie de fotografies conjuntament que es projecten en una pantalla. I els primers que van fer una sessió cinematogràfica són els germans Lumière. Però també es van descobrir, a més de tots aquests aparells gràcies a l'electricitat, es va descobrir la màquina de cosir que funcionava mecànicament i no per electricitat. La màquina d'escriure es va descobrir el 1872, que també és un artilugi que no funciona amb electricitat, però aquests dos que venen sí. La planxa elèctrica, la planxa per planxar la roba, i el frigorífic ja ben entrat el segle XX. Tots aquests artilugis es van anar descobrint durant la segona meitat del segle XIX i l'inici del segle XX, durant la segona revolució industrial. Mireu vosaltres el munt de nous invents que apareixen en poc temps a la societat i que fan que la vida sigui més enriquidora i més còmoda i més efectiva. Aquí tenim imatges vinculades amb alguns dels descobridors. Aquest dibuix que ja tenim aquí, perquè, clar, no estava consolidat encara la fotografia, és Samuel Morse, el descobridor del telègraf. Va descobrir el telègraf basant-se en un codi de punts i ratlles que ell mateix va inventar, que es diu el codi Morse. Avui en dia el telègraf s'utilitza poquíssim.
però encara de tant en quant s'escolten que s'envia algun telegrama a través de l'oficina de correus, però s'ha tornat un mitjà de comunicació obsolet. I el que va fer que el telègraf fos obsolet, tot i que va ser el primer mitjà de comunicació a distància elèctric, va ser aquest segon descobriment d'aquí, aquest senyor Sir Graham Bell, que és el descobridor del telèfon. El que tenim aquí a sota és el Marconi, ja al segle XX, descobridor de la ràdio, la possibilitat d'enviar comunicació mitjançant ones, i els germans que tenim aquí a la dreta són els germans Lumière, que són els descobridors del cinematògraf. La primera sessió de cinematògraf, la primera sessió de cine que es va fer, la van fer en un cafè, i la van fer concretament a l'any 1800, al Gran Cafè, al 1895, si no recordo malament, i van filmar 10 pel·lícules, no pel·lícules de cinema en el sentit de que eren ficcions, sinó 10 coses que havien anat gravant un aèrea. La primera gravació que es va fer, si no recordo malament, era els treballadors de la seva empresa, que bàsicament eren treballadores, sortint de la feina. Aquesta és la primera escena de cinema que s'ha gravat, és això. Els treballadors de la fàbrica dels germans Lumière sortint de la feina. Van gravar això, i es considera la primera escena de cinema gravada pels germans Lumière, que són els inventors del cinema. Dos imatges més que he volgut afegir. Aquesta d'aquí a l'esquerra és de la primera fotografia que es considera que s'ha fet, tot i que hi ha discussions sobre això, aquest senyor que hem dit, del Niepce. Mireu vosaltres que la fotografia es va inventar abans de l'inici de la segona revolució industrial. Estem parlant dels anys 20 del segle XIX. I, per tant, les fotografies no es feien amb electricitat, es feien per exposició de llum. De fet, aquesta fotografia es va fer per exposició de 8 hores de llum en una plata metàl·lica d'estany i de no sé quina sèrie de productes, utilitzant un tipus de betum, etc. Es va aconseguir aquesta fotografia feta des de la finestra de la casa del Niepce. Volia afegir això sobre la fotografia. I el senyor que tenim a la dreta és un dels grans personatges de la segona revolució industrial, sinó el més important, que és Thomas Alva Edison. Aquest era un nord-americà molt treballador, deia que dormia 4 o 5 hores i que la resta del dia, dels 7 dies de la setmana, el dedicava a buscar invents. Va registrar fins a 1.000 patents de nous invents. Tenia tota una empresa amb molts treballadors destinada única i exclusivament a descobrir nous invents. Recordeu una cosa, la patent és el registre d'un invent. És un registre que hi ha d'invents. Quan una persona inventa alguna cosa, si li vol treure un profit d'això, el que ha de fer és patentar-ho, registrar-ho. Perquè si no, te vindrà una altra persona, ho registrarà ell i te vindrà a dir que el que tu has descobert ho ha descobert ella. Per tant, és molt important. No només per certificar que tu ets l'inventor d'això, sinó per tots els guanys econòmics que vulguis treure del teu invent, els tindràs si l'has patentat. Perquè la patent el que dona dret a la persona que ha patentat és els royalties. Els royalties són una quantitat de diners que s'han de pagar per cada artilugi que es faci servir l'invent d'aquest senyor. Per tant, tots els que fabricaven bombetes durant aquell temps havien de pagar per cada bombeta que feien una quantitat de diners al seu descobridor. Per tant, les patents te podien arribar a enriquir. Llavors, i aquest senyor, l'Edison, mitjançant ell i els seus treballadors, té una sèrie de patents molt importants. Hem vist abans la del fonògraf, la de la bombeta elèctrica, que la bombeta elèctrica la va patentar ell funcionant amb fil de bambú i després se patentarà funcionant amb fil de carboni. Aquest senyor també va patentar una mena de cinematògraf molt similar al dels Lumière, però diferent, que es deia kinetoscopi. I també va construir la primera central elèctrica i va patentar moltes més coses. De fet, aquest senyor té una part fosca en la seva vida. Va viure fins als 83 anys. I una part fosca perquè la patent del cinema, que la tenien els germans Lumière a França, als Estats Units la va aconseguir el senyor Edison. I qualsevol que volgués utilitzar el cinema havia de pagar-li uns diners. Tan acosats se sentien els productors de cinema als Estats Units que van marxar de la costa est per fugir de la patent del senyor Edison i se'n van anar a la costa oest, a Califòrnia, i van instal·lar allí, en un lloc que es deia Hollywood, la indústria cinematogràfica. Per tant, Hollywood és un lloc que avui en dia és el lloc de
més conegut de la indústria del cinema, és un lloc que va sorgir de la fugida dels productors de cinema americans de la costa est a la costa oest pels diners que li havien de pagar a aquest senyor, per la persecució que els feia aquest senyor per la patent del cinema. Thomas Alva Edison. Vale? Per tant, continuem amb el tema de la segona revolució industrial i bé, continuem amb les característiques. Hem parlat de les fonts d'energia, dels mitjans de transport que vam construir, dels aparells elèctrics, però a més, a la segona revolució industrial apareixen noves indústries i nous productes. A la segona revolució industrial, el ferro, i mai més que durant la segona meitat del segle XIX i inicis del XX, i l'acer, recordeu que l'acer és una millora del ferro i és una aleació de ferro amb una mica de carboni, i l'alumini s'utilitzen en moltíssims productes. S'utilitzen per la construcció, s'utilitzen pels vaixells, s'utilitzen per les armes, s'utilitzen per les vies fèrries. És a dir, el ferro passa a ser un dels materials, si no el més utilitzat de tots. I, per tant, això fa que la indústria del metall i la de siderúrgica passin a ser unes indústries fonamentals i molt importants. Més indústries. La indústria de la construcció. La construcció, parlem de construcció d'edificis, construcció de ponts, construcció de carreteres, construcció de vies fèrries. També passa a ser una indústria molt important. A més, els edificis que fins abans se construïen o amb totxo o amb pedra, o ara es comencen a construir amb ciment armat, formigó. I això permet la construcció successiva de diverses plantes. El sistema que hi ha avui de construir els edificis de diverses plantes, vosaltres segurament alguna vegada pel carrer heu vist com se fa el formigó i com se fan les plantes amb una sèrie de filaments de ferro a l'interior. Llavors se comencen a construir els edificis d'aquesta forma. I això permet fer edificis alts. Per primera vegada, perquè d'altra forma no es podia fer. Per primera vegada apareixen els gratasalts. Gràcies al sistema del combinar ferro i ciment armat. A més, també es descobreix l'ascensor hidràulic i, evidentment, se comença a aplicar l'electricitat. Aquesta conjunció de factors permet construir edificis de grans altures, que se'ls diem els gratasalts. Es considera que el primer gratasalt de la història és aquest que tenim aquí a la dreta, el Home Insurance Building, que es va construir a Chicago el 1884. Bàsicament, els primers gratasalts de la història durant la segona meitat del segle XIX i inici del segle XX es construiran a Chicago i a Nova York. Va ser molt important. A Chicago hi va haver un incendi el 1871 que va cremar pràcticament la meitat dels edificis de la ciutat, que va fer reconstruir els edificis i deixar d'una vegada l'arquitectura de la fusta, perquè la majoria de les cases a Chicago estaven fetes de fusta. Es va deixar l'arquitectura de la fusta i llavors se va començar a plantejar aquesta arquitectura de ciment armat. Per això l'incendi de Chicago va ser un dels factors que va propulsar la construcció d'edificis de grans plantes amb ciment armat. Seguim. Bé, sí, una cosa que no s'ha explicat abans. Tant era important, se considerava el ferro com un material tan important que a l'Exposició Universal de París de 1889, un arquitecte francès, Gustave Eiffel, va construir una torre amb milions de peces de ferro, que és la famosa Torre Eiffel. La Torre Eiffel, que està a París, evidentment, no és res més que una forma de demostrar el poder del ferro, la capacitat del ferro de poder construir qualsevol cosa amb ferro. És la idea que hi havia abans. Es feien ponts de ferro, es feien estructures de ferro de tot tipus. Els trens se feien de ferro, els vaixells se feien de ferro, etc. Una altra indústria molt important passa a ser la indústria química i la farmacèutica, perquè hi ha descobriments científics molt importants. Se comencen a utilitzar els fertilitzants químics, recordeu que fins llavors no hi havia els fertilitzants naturals, els pesticides, els tints per a la roba, es descobreix la sosa, es descobreix l'àcid sulfúric, es descobreix ara no me surt, que és el component de l'aspirina, perquè el que es va patentar no és l'aspirina, sinó el component acetosílico, no me surt el nom, i això es comencen a fabricar les aspirines de Bayer el 1889. I també es comencen a descobrir es descobreixen alguns explosius com la nitroglicerina i un senyor que es deia Alfred Nobel
descobrís la dinamita, un explosiu. Aquest senyor que va descobrir i va patentar la dinamita serà després el que crearà els Premis Nobel que s'atorguen cada any per l'Acadèmia Sueca. Vale? Pues, per tant, estem a la segona revolució industrial i apareixen, si al començament de la revolució industrial, les indústries importants de la siderúrgica i la tèxtil i la mineria, aquí apareixen molts productes nous i moltes indústries diferents. I també dins de totes aquestes indústries diferents hem de parlar de la indústria d'armaments. Se creen nous armaments. Armes que disparen bales successivament, que són les ametralladores. Fusils que es recarguen ràpidament. Vaixells enormes que són els cuirassats. Grans canons, obusos. També la indústria de l'armament rep un gran impuls durant aquest temps de la segona revolució industrial. Molt bé. Àcido acetilsalicílic, em sembla que és. No m'ho trobaré del cap fins que no em surti. A veure, seguim. Una altra característica de la segona revolució industrial. Formes de produir industrial diferents. Les idees del taylorisme i el fordisme. A veure, s'ha de començar pel taylorisme. Aquest senyor, Frederick Taylor, era un enginyer que va buscar noves formes de treballar a les fàbriques i de produir a les fàbriques. El que volia aquest senyor era obtenir la màxima rentabilitat i la màxima productivitat. Llavors, què feia? Maximitzar el treball del treballador, buscar exprimir al màxim la capacitat productiva del treballador i de les màquines en el mínim de temps possible per obtenir el màxim de rendiments. Una cosa va ser la idea de la divisió de tasques. En lloc de que un treballador faci tot el producte, que només faci una part del producte i se concentri només en una part del producte. Cronometrar el temps del treballador. Fer salaris, en lloc de pagar-li a tots el mateix sou, fer algunes primes i, segons la productivitat, donarem més. Aquestes van ser formes que van fer que la producció es disparés molt més ràpid. Aquest control que hi ha sobre el treball, sobre el treballador i sobre la maquinària, buscant la màxima eficiència productiva, farà que la producció acceleri més, es faci molt més en massa. I després del taylorisme ve el fordisme, que és una mena d'aplicació del taylorisme en la construcció i fabricació de cotxes que després s'aplicarà a la resta de productes. Aquest senyor, Ford, Henry Ford, que és fabricant d'automòbils molt conegut i és el primer que va fabricar els cotxes en massa. Aquest senyor va, aplicant el taylorisme, va establir el que es diu el sistema de cadenes de muntatge. Aquest sistema de cadenes de muntatge és senzillament que si inicialment, quan se fabricava un cotxe, fins que no s'acabava de fabricar un cotxe, el primer cotxe, no se començava a construir el segon, a partir del sistema de cadenes de muntatge, el que es fa és que cada cotxe se va construint pas per pas i cada treballador se dedica només a fer una part del procés productiu. Per exemple, un treballador fica una roda, se passa la carcassa del cotxe al següent treballador que fica l'altra roda. I els cotxes se van construint a poc, un darrere l'altre, i no has d'esperar a acabar un primer cotxe per construir el segon. Aquest sistema es diu cadenes de muntatge o producció en sèrie. I és el sistema que avui en dia funciona en totes les fàbriques. Doncs aquest senyor, el Henry Ford, fabricant cotxes, és el primer que va aplicar aquest sistema. És un sistema en què aquest sistema que fa que el treballador bàsicament només faci una cosa en tot el procés productiu. I pràcticament no hagi de pensar res. I la seva activitat se dediqui única i exclusivament, per exemple, a ficar un tornillo. I es passa totes les hores del seu dia ficant un tornillo i pràcticament no pensant res. Això acaba provocant el que es diu alienació del treball. El treball en la fàbrica es converteix en una acció avorridíssima i poc satisfactòria i el treballador no té cap tipus de compensació més que el salari que li paguen. No té una compensació per el que ha fet, perquè el que ell fa bàsicament és ficar un tornillo les 8 hores, 10 hores de dia que estigui treballant. No té autonomia i, això sí, la rentabilitat és màxima. Els productes surten a menys cost i més en massa. Per això són el taylorisme i el fordisme que van aparèixer també durant la segona revolució industrial. Més idees que apareixen. Capitalisme monopolístic i financer. A partir de la segona revolució industrial és cada vegada més necessari
més diners i més inversió per fer una fàbrica. Les fàbriques cada vegada són més grans, perquè cada vegada s'han de fabricar coses més complicades. Cotxes, les indústries pesants per fer les refineries de petroli, les siderúrgiques, les fàbriques, les indústries són enormes i necessiten inversions molt grans de diners. Llavors, qui són els que tenen més diners? Els bancs. Llavors, els bancs passen a ser importants inversors en el món de la indústria. Llavors, degut a que les fàbriques cada vegada són més grans, se produeix un altre efecte que és els monopolis, la possibilitat d'un monopoli. Un monopoli és que una sola empresa és l'única que produeix un producte determinat, que no té cap tipus de competidor, que només aquella empresa produeix o distribueix aquell producte. Imagineu-vos vosaltres que els cotxes només els fabriqués una marca, la Ford, i no hi hagués cap tipus de competència. O que els mòbils només els fes Apple, i que ninguna altra empresa fes mòbils. Llavors, el monopoli, la pregunta és positiu o és negatiu? Evidentment, el monopoli és negatiu, perquè si una sola empresa té el control absolut d'un producte, podrà ficar el preu que vulgui aquest producte i podrà fer les coses que vulgui perquè ell té tot el control de l'oferta. Llavors, com que comenci a passar, ens trobem en aquest cas de monopolis, que pràcticament no havia passat fins llavors, perquè les empreses no eren molt grans, se comencen a fer lleis per prohibir una pràctica negativa que és el monopoli i intentar aconseguir sempre que hi hagi competidors, o el que es diu oligopoli, que són en diverses empreses. Per exemple, el sector de l'automòbil avui en dia és un oligopoli en el que hi ha 8, 9, 10, 15 marques, la Renault, la Ford, la Opel, la BMW, Audi, Porsche, etc. Totes competint entre elles. I hi ha lleis, se comencen a fer lleis per evitar els monopolis. Llavors, en aquests temps, comencen a aparèixer una sèrie de configuracions mercantils sofisticades. Apareixen les societats anònimes, que són aquestes empreses que es divideixen en accions i que els propietaris de les accions es diuen accionistes. El sistema és més complicat, les accions se venen en bolsa, les compres, les venen, tot molt bé. Apareixen les càrtels, que són associacions que es fan entre diferents empreses per controlar el mercat i que alguns estan prohibits. Holding i trust, que no són res més que una sèrie d'empreses diferents, però que estan vinculades entre elles perquè els propietaris accionistes d'una i d'altra van ser els mateixos. I no deixen de ser corporacions de diferents empreses que estan dintre dels mateixos propietaris. Per exemple, en el món audiovisual, a Espanya, bàsicament, hi ha 2 corporacions audiovisuals que controlen pràcticament tot el mercat de mass media. Per ficar un exemple, això són holdings i trusts. Llavors apareixen les multinacionals. Les multinacionals són empreses que venen a molts països i que tenen un volum de producció, de creixement i de treballadors gegantesc. Les multinacionals apareixen a la segona revolució industrial, moltes als Estats Units, com la Standard Oil, la General Electric, la AIG, aquesta és Alemanya, la Ford, la Ritz, la cadena d'hotels, la Banca Morgan. Tot això són grans multinacionals que comencen a aparèixer al segle XIX. I amb a la segona revolució industrial. I amb les multinacionals apareixen els magnats o homes molt rics. Cognoms com Rockefeller, Hearst, Carnegie, Morgan, de la banca, són, entre altres, grans gent molt poderosa, multimilionària d'aquells temps que apareixen com grans capitalistes. El principal lloc per comprar i vendre accions són les borses. Les borses passen a ser centres econòmics mundials, sobretot la borsa de Londres, la borsa de Frankfurt i especialment Wall Street a Nova York són els centres financers mundials. Grans inversors són els bancs, però el centre on se concentren una gran part de les inversions són les borses, són mercats de valors. Llavors, l'economia del món ja es comença a globalitzar. Ja no hi ha mercats nacionals, sinó ja comença a vendre a la major part de països del món que puc. Llavors, els països industrialitzats, que són els països d'Europa, Japó i Estats Units, són els que fan els productes, són els que tenen la indústria i venen els productes manufacturats a la resta de països del món que se dediquen bàsicament a fabricar matèries primes, és a dir, a viure de l'agricultura i ramaderia i a comprar els productes que fan els països industrialitzats. I aquesta relació desigual s'ha prolongat fins als dies d'avui. Els països industrialitzats són els països rics que fabriquen productes que guanyen més diners
que no els altres que s'han de dedicar bàsicament a fabricar matèries primeres. Vale? Molt bé, més característiques. Bé, us he ficat aquí una imatge. En blanc i negre teniu fotografies d'alguns dels magnats de la segona revolució industrial. El Morgan, el Carnegie, el Rockefeller, el Hearst, ¿vale? I a sota us he ficat 4 magnats de les 4 empreses que han arribat a estar més cotitzades, amb més valor a la borsa dels Estats Units, que són el FAGA. El FAGA són Facebook, Amazon, Google i Apple, que a l'esquerra el senyor Bezos, aquest és el Zuckerberg, que és el de Facebook, i un dels dos, un és el d'Apple i l'altre és de Google. Aquestes són les 4 grans multinacionals digitals. Els 4, avui en dia, estan acusats de monopoli. Per exemple, Amazon està acusat per fer un monopoli de la compra i venda de productes per internet. Facebook està acusat de controlar les xarxes socials, de ser un monopoli de xarxes socials. Apple, perquè a través dels seus mòbils obliga a tenir unes aplicacions determinades. I Google, perquè bàsicament és l'únic buscador que tenim. Això ens fa pensar en monopolis. Microsoft també ha estat acusat de diversos monopolis. De fet, va perdre el judici per l'Internet Explorer, perquè abans, ja estem parlant de fa anys, bàsicament l'únic explorador per internet que hi havia era l'Internet Explorer. Llavors, perquè vegueu que el tema aquest dels multimilionaris torna a estar en boga, que el tema del control dels monopolis continua estant. Estem com si estiguéssim en una revolució diferent, però molt similar a la segona revolució industrial. I per acabar aquesta diapositiva, no el temàtic, encara queda una mica, us he ficat una pel·lícula de cinema dels anys 40 que es diu Ciudadano Kane, o Ciutadà Kane, protagonitzada i dirigida per Orson Welles. I aquesta pel·lícula que va fer l'Orson Welles, que fa de protagonista, es basa en un magnat que hi havia en aquells temps als Estats Units del món dels mitjans de comunicació de la premsa que es deia Hearst. Llavors, la pel·lícula, evidentment, l'Orson Welles no li fica al protagonista el nom de Hearst perquè estava prohibit, dic un nom diferent, que és el de Kane, però realment aquest nom el que representa és el magnat Kane, que es deia Hearst. Llavors, ens fica una miqueta com podia ser la personalitat d'un magnat. I és una de les pel·lícules considerades les millors pel·lícules de la història del cinema, tot i que alguns de vosaltres potser l'únic que us agrada és el cinema en color actual, a vegades de tant en quant va haver de veure aquest tipus de pel·lícules, especialment si són de la factura d'aquesta. Seguim. Anem a les transformacions socials. Ens queden 2 apartats de transformacions socials i ja acabem. Una de les coses que va passar positives a la segona revolució industrial és que va millorar les condicions dels treballadors. La jornada laboral, que havia estat a començaments de la revolució industrial de 16 hores, per exemple, es redueix primer a les 10 i a les 11 i s'acabarà reduint al final a les 8 hores actuals. S'acaba prohibint el treball infantil, els salaris es van pujant, se comencen a donar vacances. Tot això passa perquè, en primer lloc, comencen els partits polítics socialistes a guanyar eleccions. I com que són partits que representen els interessos dels treballadors, el que fan és millorar les condicions dels treballadors. Una altra cosa és que, com que hi ha el sufragi universal i tothom pot votar, ja se va establint, clar, els polítics ara el que han de fer és també donar coses positives als treballadors, que són els que els voten. Per tant, a finals del segle XIX i començaments del segle XX, millora sensiblement a través de lleis que fan els polítics les condicions dels treballadors. En part perquè els treballadors se'n donen compte mitjançant el cartisme que la seva lluita no és només contra l'empresari, sinó que ha de ser una lluita política als partits polítics per aconseguir millores mitjançant lleis, perquè les lleis les fan els polítics, no les fan els empresaris, i les lleis són les que acabaran protegint el treballador. Seguim. Estem en una societat en la que ja es comencen a produir molts productes, i en massa, i productes molt diversificats, perquè, com hem vist abans, s'ha descobert la màquina d'escriure, s'ha descobert el telèfon, s'ha descobert la màquina de cosir, s'ha descobert la planxa, s'han descobert un munt nou d'artilugis que fan la vida més enriquidora, més confortable, el cinema, més entretinguda. Llavors, què? La gent què fa? La gent el que vol és millorar la seva qualitat de vida. Tenim, per un lloc,
que els treballadors viuen millor, perquè han millorat les seves condicions de vida i poden comprar més. Per un altre, que els productes són més barats i es fabriquen en massa. I per un altre, que tenim molts més productes per vendre. Doncs ja tenim el que tenim avui en dia, una societat de consum consumista, una sèrie de públic que el que vol és adquirir el màxim número de productes. Estem començant la societat de consum. Llavors apareixen, evidentment, els grans magatzems. Encara no estem a lo que avui en dia són centres comercials, hipermercats, supermercats, però estem començant ja amb aquest tipus de mercats. Apareixen els grans magatzems. Es considera que el primer gran magatzem que es va fer a París, que era el Le Bon Marché. Però després també apareixeran Harrods, etcètera, Lafayette, una sèrie de grans superfícies per vendre molts productes. I es comença a utilitzar una publicitat dirigida a molta gent, als futurs consumidors i moltes tècniques de màrqueting. Altres aconteixements importants. Comencen a tenir importància les exposicions universals, que es van fer a Londres, París, Barcelona, Amsterdam, Madrid, etc. Comencen a tenir molta importància els espectacles de varietats, el circ, el cabaret, etc. I es comencen a popularitzar les competicions esportives. Se restauren els Jocs Olímpics. Van començar els Jocs Olímpics, que es feien en temps de grecs, es tornen a restaurar. Comencen a impulsar-se lligues d'esport nacionals, lligues de futbol, lligues de bàsquet, etc. Tornejos de tennis. Mireu, el torneig de tennis de Wimbledon, que es disputa sobre herba, i és un dels tornejos del Gran Slam de tennis, ja es va començar a fer a la segona meitat del segle XIX. I el Tour de França, per exemple, un altre aconteixement important i esportiu avui en dia molt important, ja té més centenari, perquè va començar en 1903. Precisions del que m'ha explicat. Una cosa que us vull comentar. A Chicago hi van haver una sèrie de manifestacions. La veritat és que els treballadors de Chicago eren dels pitjors dels Estats Units en condicions de treball. I es van començar a fer una sèrie de vagues generals, és a dir, la majoria de treballadors van fer vaga, i una sèrie de manifestacions al maig de 1886. Concretament va començar l'1 de maig. Però el dia 4 la manifestació va arribar a un nivell de tensió molt gran entre els manifestants i la policia, que va arribar a esclatar una bomba enmig de la policia, matant un dels policies. Arrel d'aquest moment, els policies van començar a disparar als manifestants i n'hi van morir uns quants. I a més d'això, després, alguns dels manifestants, o no, van ser acusats de delictes greus i fins i tot 5 van ser portats a la forca. 5 d'aquests manifestants. Segurament, alguns d'aquests 5 que van anar a la forca eren periodistes. Un altre ni tan sols havia estat a la manifestació. Per tant, estem dient que els que havien llençat la bomba o els que havien fet actes violents segurament no van ser els que van anar a la forca. Això és molt més normal del que passa. És a dir, al final, els que reben la pena més greu no són els que van fer els fets més greus d'aquell moment. Llavors, arrel d'aquests fets tan tristos que van passar a High Market, a Chicago, quan se va celebrar la Segona Internacional, que es va reunir a París, va decidir agafar l'1 de maig, que va ser el dia que van començar aquestes manifestacions, com el Dia del Treballador. I avui en dia, pràcticament en molts països del món, l'1 de maig fem festa per celebrar el Dia del Treballador. Més imatges relacionades amb el que hem explicat. El retorn dels Jocs Olímpics. Una figura d'un francès que es diu el baró de Coubertin va ser fonamental per tornar a fer els Jocs Olímpics i es van començar per primera vegada a fer a Atenes, el 1896. Recordeu que els grecs, als temps de l'antiguitat, feien els Jocs Olímpics i es van tornar a fer a la segona meitat del segle XIX, pràcticament acabant el segle XIX, per iniciativa sobretot del baró de Coubertin. I avui en dia es continuen fent cada 4 anys. Aquí tenim una imatge del pavelló de vidre que es va construir a Londres per l'Exposició Universal de 1851, que aquesta es considera, tot i que ja es feien exposicions universals abans, es considera la veritable primera exposició universal de totes. La de Londres, a 1851, amb aquesta gran obra que es va fer d'arquitectura, que és el pavelló de vidre, que la gent no estava acostumada abans a que els pavellons o els edificis estiguessin construïts en vidre. Aquí tenim una imatge del primer torneig de Wimbledon de 1877. Al començament, aquest torneig, durant molts anys, bàsicament només jugaran britànics
fins que s'internacionalitzi, però ja veureu vosaltres que la pràctica dels esports ja comença a tenir molta força al segle XIX. I aquest és el primer guanyador del Tour de França, que es deia Garín, que la fotografia que surt aquí. Recordem que va ser l'edició de 1903. Barcelona. Recordeu que a Barcelona es van fer dues exposicions universals, la de 1888 i la de 1929. A la de 1888, la zona de l'exposició es va construir més o menys per el que avui en dia és el Parc de la Ciutadella i es va remodelitzar tot aquest parc, es va millorar. I, de fet, l'entrada a aquesta exposició de 1888 és l'Arc de Triomf. L'Arc de Triomf que hi ha avui en dia a Barcelona era l'entrada a l'exposició universal de 1888. La segona exposició universal que es va fer a Barcelona, que també és molt important, o més, és la de 1929. I aquesta es va fer a Montjuïc. Llavors, la Font Màgica, el Palau de Montjuïc, les Torres Venecianes, són construccions que es van fer especialment per l'Exposició Universal de 1929. Per acabar, els moviments migratoris. Durant la Segona Revolució Industrial també es produeix un augment demogràfic considerable a Europa. Llavors, per què? Perquè ha augmentat l'esperança de vida, la taxa de mortalitat ha baixat gràcies a que s'han descobert, per exemple, les vacunes. Sobretot, especialment, Jenner va descobrir la vacuna de la verola, que era una gran pandèmia. Pasteur, francès, descobrir la vacuna contra la ràbia, contra el tifus, contra el còlera. A més de les mesures higièniques, cada vegada s'aplica més el clavegueram a les ciutats i als pobles, i a més de que els treballadors tenen millores econòmiques. Llavors, aquests dos factors fan que la vida de les persones s'allargui. A allargar-se la vida de les persones i augmentar l'esperança de vida, es produeix un creixement demogràfic important. Llavors, a Europa podem dir que hi ha un excés de població. I degut a que als altres llocs del món hi ha moltes oportunitats de treball, molts europeus es calcula que fins i tot quasi 50 milions entre 1850 i 1915, és a dir, al començament de la Primera Guerra Mundial, tots aquests europeus marxen a altres llocs. El gran lloc on van emigrar molts europeus va ser Amèrica, el nou món que es deia, perquè hi havia moltíssimes oportunitats de treball noves, especialment als Estats Units. D'aquests 50 milions, 40-50, aproximadament uns 30 van anar a viure als Estats Units. Venien d'Anglaterra, d'Alemanya, d'Holanda, dels països de Suècia, d'Irlanda, de Noruega. Tots aquests anaven sobretot a Estats Units. Ja sabeu vosaltres que una part molt important de la gent que viu als Estats Units té avantpassats anglesos, avantpassats alemanys com el Trump, avantpassats noruecs, suecs, italians. Llavors, irlandesos. A Amèrica Llatina també va haver un important flux migratori, però aquests eren de països amb llengües llatines. La correspondència és lògica. Països amb llengües germàniques, anglosaxones, se'n van als Estats Units i Canadà. Països amb llengües llatines se'n van a Amèrica Llatina, és a dir, espanyols, portuguesos i italians, molts van anar a emigrar a Amèrica Llatina. Però també van haver emigracions a Àfrica del Sud d'anglesos i holandesos, a la Índia, a Austràlia. Recordeu que Austràlia es considerava el presidi de Gran Bretanya. És a dir, alguns criminals britànics eren castigats enviats a Austràlia. Per tant, sempre s'ha considerat una illa de convictes. Nova Zelanda, i després també va haver emigració de xinesos als Estats Units, a través del Pacífic, i molts russos que van anar a poblar la Sibèria. També va haver un moviment demogràfic important dintre del mateix imperi rus, de la zona dels Urals a la Sibèria. Bé, doncs després de parlar de les transformacions demogràfiques i de l'excés de població, no me queda res més que despedir-me d'aquesta videoclasse. Espero que us pugui servir i em despedeixo. Adéu.